Doncs aquesta campanya neix d'una reflexió en període de confinament en què més que mai vam veure la necessitat de replantejar la mobilitat tal com l'enteníem en les nostres ciutats, no només Barcelona sinó també altres ciutats catalanes. I el que pretén és d'una vegada per totes intentar posar el fre al vehicle privat i apostar per la mobilitat sostenible i la mobilitat activa per diversos motius. Un per reduir la contaminació atmosfèrica, que és un important condicionant de la salut a les nostres ciutats, i l'altre també perquè en ple context de crisi energètica i climàtica és una necessitat reduir la mobilitat privada, ja que és una gran font d'emissions de CO2. El confinament el que ens ha ensenyat és que a la que hem baixat el trànsit, de forma consistent, la contaminació ha caigut un picat, que hem respirat un aire que no havíem respirat mai els que vivim a Barcelona. En els darrers 50 anys, vol dir que una part molt important és la contaminació que surt dels cotxes i les motos, no? En el cas de Barcelona ciutat és la principal font. Com que els cotxes circulen en carrers que són franges estretes, amb edificis alts, la contaminació queda atrapada i queda més o menys a l'alçada de les persones i sobretot queda a l'alçada dels infants o dels cotxets, dels nadons, etc. La ciutat torna a estar plena de cotxes. S'han fet alguns carrils bicicleta, que no sé si seran per sempre o no, però veiem que hem tornat a la normalitat d'abans. El desconfinament ha de ser pensat d'una altra manera. Incentivar el transport públic i garantir-ne la seguretat i garantir la mobilitat activa també de forma segura amb espais per vianants, amb espais per bicicletes, etc. Això no s'ha fet. L'Ajuntament de Barcelona, ara vaig al punt de l'Ajuntament, sí que té un relat en aquesta direcció, sí que ha fet algunes mesures com tallar alguns carrers al trànsit als caps de setmana, el qual està esdevenint un èxit perquè s'ocupen de vida, de gent, però no veiem les mesures estructurals i contundents que necessitem. A Barcelona necessitem reduir el trànsit entre un 50 i un 25% per garantir respirar un aire com el que diu l'Organització Mundial de la Salut, que no ens afectaria de forma perjudicial, i això no està passant, al contrari, no? Aleshores necessitem molta més valentia política. Cada dia entren a Barcelona milers de cotxes pel Maresme, pel Llobregat. Són milers, cada dia, Gran Via, Glòries, tot col·lapsat de gent que entra a treballar a la ciutat. De quina manera es pot reduir amb un peatge, amb pàrquings fora de la ciutat que es deixin els cotxes i s'agafi el transport públic? Els trajectes dins de Barcelona és només un 15% el que es fa en privat, en canvi dels que venen de fora és al voltant d'un 40%. El que veiem en altres ciutats que han pogut fer un canvi modal de forma més dràstica és que no val una sola mesura, que calen moltes i que cal adaptar-les a la casuística de cada ciutat. Què vol dir això? Pacificar algunes zones, superilles, però no una sola aïllada, sinó una espècie de xarxa de superilles, corredors pacificats perquè la gent es pugui desplaçar de forma agradable i de forma segura per la ciutat i a nivell millorar el transport públic i sí que nosaltres, almenys com a plataforma per la qualitat de l'aire, el que demanem és que s'apliqui el que en diem una taxa de congestió, que vindria a ser el que també es coneix com a peatge urbà. A nosaltres ens agrada dir-li taxa de contaminació, perquè és qui entra està contaminant la salut de tots i paga per les externalitats negatives que està generant. Aquesta és una mesura que s'ha aplicat a moltes ciutats europees i d'arreu del món. Aquesta recaudació pot ser una inversió que vagi a transport públic, pot ser una inversió de salut pública. Per acabar, quina ciutat europea ha pres les mesures que creieu que serien les que s'haurien de prendre a la ciutat de Barcelona? No ho sé, no tinc pensat un top 10, però sí que tant a Berlín com a París, com a Londres, s'han fet mesures molt més valentes que aquí, a Estocolm, diferents. Jo crec que no és que haguem de copiar un sol model, sinó que hem de veure què ha funcionat en cada ciutat i intentar agafar com un puzzle, no? Quines peces ens poden encaixar aquí i les podem aplicar i maximitzar.